Uy, la di mentira de la crisis son 300.000 Vaya, y las que pueden mentiras. haber más, pero bueno, esta es la más conocida. Avui posem en marxa a 14 mercats arreu de Catalunya una campanya divertida, perquè és una campanya amb la que han col·laborat dibuixants que ens han il·lustrat el que nosaltres denominem les 10 mentides de la crisi i que vol resituar la crisi en el lloc del que mai no hauria d'haver sortit. És dir, aquesta és una crisi global, és una crisi de caràcter internacional, és una crisi que necessita per sortir-ne solventar els temes de fons i és una crisi que no té res a veure ni amb els salaris, ni amb el preu de l'acomiadament, ni amb les pensions, ni té a veure amb totes aquestes històries que ens han anat explicant en els últims mesos. Hi ha dies que sents una certa frustració. Sembla que això ho solventarem si baixem els salaris. Doncs no, no és veritat. Sembla que això ho solventarem si el preu de l'acomiadament és més barat. Doncs no és veritat, perquè el preu de l'acomiadament en aquells moments és gratuït. Són uns indecents quan diuen que amb un acomiadament més barat es crearia ocupació. No és veritat. I la gent ha de saber que no és veritat, que no és el culpable. O en relació al tema de les pensions. Per situar 3 de les mentides, no? Ja se'n veia. I la llum no la pugen, a l'aigua no la pugen. I tot. I la pensió a la meitat. És una campanya de sensibilització, és una campanya d'explicació, és una campanya que mantindrem amb el temps sota l'eslògan de Plantem cara i que tindrà arreu de Catalunya moltíssimes activitats, molts dies. Avui l'hem volgut fer d'aquesta manera per donar el tret de sortida, en el cas de Barcelona, amb un mercat tan significatiu com és el mercat de la Barceloneta. I l'hem triat a posta perquè volem estar amb la nostra gent, la gent dels barris de Barcelona, amb la gent dels barris de les ciutats d'arreu de Catalunya, amb els treballadors i amb les treballadores, que és els que volem donar-los aquestes explicacions. És una campanya fonamentalment d'enfortiment del sindicalisme, d'enfortiment de la relació entre els treballadors i les seves organitzacions sindicals, en aquest cas de la UGT. És una campanya que sobretot el que pretén és donar moral a la gent perquè tingui plena consciència de que aquesta crisi té una solució col·lectiva, que la representem nosaltres, que la representa el sindicalisme, per cert, com sempre ha fet aquest país quan hi ha hagut dificultats. Sobretot el que volem és conscienciar la gent que ens juguem molt. Ens juguem molt i és bo que als mercats, a les fàbriques, a les cases, al carrer, més enllà de seguir la propaganda oficial, siguem capaços de dir no. Per sortir d'aquesta crisi no cal retallar drets a les persones, per sortir d'aquesta crisi no cal fer-lo de manera clàssica, perquè aquesta no és una crisi clàssica,